Y continuem ara amb la informació meteorològica. La tercera onada de calor ja és una realitat a la península. La Comunitat Valenciana ha entrat aquest dimarts al migdia en nivell màxim taronja per risc de temperatures extremes que han arribat fins als 42 graus en alguns punts de l'interior de València. Una situació que s'està convertint en la dinàmica habitual durant aquest estiu. I precisament avui la ministra per a la Transició Ecològica, Teresa Ribera, ha anunciat que l'Observatori de Salut i Canvi Climàtic reforçarà i perfeccionarà els sistemes d'alerta primerenca. L'objectiu és que els ciutadans puguen estar preparats i afrontar els fenòmens meteorològics extrems cada vegada més complicats de gestionar. El mapa meteorológico de hoy muestra 42, 44 grados, 39 grados en las Islas Baleares, temperaturas extremas que ya no tienen que ver con lo que venía siendo calor o venía siendo picos de calor que podía ocurrir dos veces al año, no todos los años, tres veces al año. Cada vez se intensifica más y dura más la temporada de verano con estas temperaturas extremas. Por eso es importante prepararnos, desarrollar capacidades, como decía antes, también institucionales, para seguir facilitando el que esta ola de calor cada vez más recurrente no se cobre nuevas vidas. Y a partir de aquest dimecres, l'onada de calor es desplaçarà cap al sud i serà la província d'Alacant la que entra en alerta taronja. Anem a veure la previsió per als pròxims dies. Municipis com Villena o El Pinós podrien registrar màximes de 42 graus, mentre que el litoral alacantí arribaria fins als 34. L'interior de la província de València també seguirà en alerta, però en aquesta ocasió serà groga per temperatures de fins a 39 graus, encara que puntualment es podria arribar fins als 41 en localitats com Cofrents o Aiora. El dijous el nivell de risc groc només es preveu per a l'interior valencià. Els mercuris podrien continuar arribant fins als 42 graus, a pesar que el litoral sud també podria viure un ascens tèrmic amb temperatures de fins a 37 graus a Gandia. Serà a partir de dijous i de cara a la recta final de la setmana quan les temperatures baixaran de forma un poc més efectiva, acomiadant la tercera onada de calor.